I+D constant de l'escena teatral actual. Són tot un tipus de gent i de generació que fan espectacles que no fan adaptacions de textos i fan versions, parteixen del full en blanc. I a partir d'aquest full en blanc fan tota una dramatúrgia, fan tota una posta en escena, fan tot un contingut, fan tot un moviment. No és que agafin un Shakespeare, una Lady Macbeth, i llavors facin una versió que la Lady Macbeth és un home i es parla de la temàtica gay a partir de Lady Macbeth. No. Surten dels paràmetres de l'escola ortodoxa, no? Tot i que fan servir la base de l'escola ortodoxa, però no necessàriament fan el teatre encasillat amb el que s'entén. Perquè la Lady Macbeth va amb una samarreta del Barça, es masturba davant de l'escenari i l'entorn és una cabina de telèfons, ens estem pensant que ja estem fent alguna cosa avantguarda, modern, i l'avantguàrdia i ser modern va més enllà del propi clitxé. I amb això no vull dir que els no convencionals siguin estrepitosament moderns, però sí que els no convencionals prenen un risc sobre l'escena que un convencional no el pren perquè bàsicament fa un nou maquillatge moltes de les vegades.